Gràcies, Èlia. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència a la interessant conferència d'ICSID d'avui, que ens ajudarà a entendre la importància de la formació de cara a poder afrontar el futur de les persones amb malaltia mental amb majors garanties. Es presenta el projecte La Fujarda, un projecte pioner que té com a finalitat fomentar l'educació i la formació de les persones amb problemes de salut mental com a eina de recuperació i millora de l'ocupabilitat per facilitar l'accés al món laboral. Aquest projecte s'emmarca dins de l'activitat de la Fundació Drissa de Girona, entitat que treballa per millorar la qualitat de vida de les persones amb problemes de salut mental i que està especialitzada en facilitar itineraris d'inserció laboral. Amb aquesta iniciativa de La Fujarda, la Fundació també garanteix la prestació d'un suport educatiu orientat al no abandonament i a l'èxit del procés formatiu de la persona. Es tracta, doncs, d'animar a ser preventius, facilitant accedir o reemprendre la formació com a vehicle per arribar a l'ocupació, tot tenint en compte que en la lluita contra l'exclusió laboral, la manca de preparació per poder presentar-te en un lloc de treball pot arribar a ser tan o més determinant que l'existència d'un problema de salut mental en si mateix. Presenta el projecte el seu impulsor, Lugo Rovira, graduat en Filologia i postgrau en Comunicació, que és el creador, coordinador i tècnic de La Fujarda. Rovira és també col·laborador docent del postgrau en Accessibilitat i Disseny Universal de la Universitat Internacional de Catalunya, on imparteix la matèria de discapacitat psicosocial. Acompanyaran l'Eric Serrat i el Joan Brusset, estudiants d'accés a la Universitat majors de 25 anys, participants del projecte La Fujarda, que faran testimoniatge de la seva experiència en primera persona. Durant la primera meitat de la conferència, el Lugo ens explicarà el projecte educatiu, en què consisteix, què el va motivar, perquè es va veure la necessitat de tirar-lo endavant, quines finalitats té i finalment ens explicarà les millores que es volen impulsar de cara a l'any vinent. En la segona meitat de la conferència, l'Eric i en Joan compartiran amb nosaltres la seva experiència com a veritables protagonistes del projecte. Endavant, doncs, passo la paraula a Lugo Rovira. Bona tarda a tots. Gràcies a en Roger Cuscó per la presentació. Gràcies a Dixit per convidar-nos a aquesta conferència i molt especialment gràcies a totes les persones que us heu inscrit i que esteu participant pel vostre interès des dels diferents àmbits que directe o directament esteu involucrats en l'educació i particularment en relació amb les persones amb problemes de salut mental. Faré una presentació sintètica, miraré de ser molt sintètic perquè m'agradaria que una part important de la conferència tinguessin el torn de la paraula a l'Eric Serrat i al Joan Brusset, que són els veritables protagonistes. Compartiré pantalla per presentar-vos una diapositiva. Molt bé. Què és La Fujarda i per a què la fem? Per a què el fem, el projecte? Doncs La Fujarda és un projecte educatiu pioner, és a dir, la primera vegada que es fa a Catalunya, a Espanya i fins on nosaltres coneixem també a la resta del món. I és un projecte de suport pedagògic, psicològic i entre iguals a l'alumnat, als estudiants amb problemes de salut mental, amb la finalitat d'afavorir-los tant el desenvolupament com la recuperació com l'ocupabilitat. El desenvolupament en el sentit que les persones amb problemes de salut mental òbviament són persones i com a tal persones és important que aprenguin a aprendre, a conèixer, que aprenguin a fer, que aprenguin a ser i que aprenguin a conviure. I l'educació i la formació són fonamentals per això. La recuperació, per exemple, en el sentit que tenir un projecte vital a través de l'educació i la formació i després de l'ocupació, ja sigui remunerada o voluntària, es considera un factor psicosocial que pot afavorir la recuperació, el benestar, etc. I l'ocupabilitat
perquè la probabilitat de trobar una feina depèn, com ha mencionat en Roger a la presentació, en bona part de tenir una titulació. Per què ho fem? El nostre projecte, a la Fundació Drissa, es basa i dona resposta a les següents dades. La taxa d'atur del col·lectiu, que és gairebé 9 de cada 10 persones, i el baix nivell educatiu de les persones amb discapacitat en general i els problemes de salut mental en particular en relació o en comparació a la població general, tenen un nivell educatiu més baix i també perquè oculten el seu problema als professors i també ho fan als companys en un percentatge d'una mica més del 50%. I finalment, perquè segons una recerca de la UOC, els estudiants amb discapacitat demanen una atenció específica per a cada tipus de discapacitat. Penseu que les persones amb discapacitat en general i amb problemes de salut mental en particular tenen un nivell educatiu més baix que la població general, com veieu per les dades. I la qual cosa disminueix l'ocupabilitat, és a dir, la probabilitat de trobar una feina o de mantenir-la. Això és un factor determinant principal, juntament amb l'estigma, de la seva exclusió laboral. Dit d'una altra manera, perdoneu que se m'ha secat la boca. Dit d'una altra manera, la inserció laboral de les persones amb discapacitat en general i amb problemes de salut mental en particular, i això és una idea molt important, aquesta inserció laboral comença en l'educació i la formació. I nosaltres, per tant, mirem d'abordar aquesta problemàtica social i ho fem per primera vegada. Com ho fem? Com heu vist abans, nosaltres fem, entre altres línies de treball, 3 tipus de suport. Mitjançant el suport pedagògic, psicològic i entre iguals. I ho fem mitjançant aquestes intervencions. La primera són sessions individuals de suport pedagògic que faig jo mateix. La segona són sessions grupals, tant de suport pedagògic com psicològic, que fa amb les meves companyes Montse Jiménez, que és psicòloga de la Fundació Drissa, del Servei de Mercat Laboral Ordinari, i Ingrid Guerrero, que és pedagoga, també d'aquest Servei de Mercat Laboral Ordinari. I finalment, fem un grup d'ajuda mútua, un GAM, en què es donen i reben suport entre iguals en la doble condició de tenir un problema de salut mental i ser estudiants, perquè desenvolupin la recuperació, l'empoderament i la socialització. No obstant això, l'any vinent volem introduir unes millores, que és un dels valors de la nostra entitat, la millora contínua de Drissa, i aquestes millores, basades en l'experiència i el coneixement que hem estret aquests anys i també en el feedback que hem rebut dels usuaris mateixos del projecte a través de les enquestes de satisfacció dels diferents suports que oferim, doncs consisteixen d'una banda, en comptes de fer sessions grupals de suport pedagògic i psicològic, el que farem és realitzar sessions individuals encara més intensives de suport pedagògic i fer sessions individuals també intensives de suport pedagògic. A més, farem una aula d'estudi temporal o emergent segons les necessitats perquè puguin estudiar alhora amb aquests 2 suports, adquirir un hàbit, etc. El grup d'ajuda mútua el mantindrem i, d'altra banda, també volem
posar en marxa un projecte pilot destinat a l'alumnat d'ESO i batxillerat amb problemàtica de salut mental, que consistiria en rebre aquest suport pedagògic i psicològic i, a més, un reforç escolar que faríem durant 3 dies a la setmana perquè tinguin aquests suports i puguin tirar endavant el seu projecte vital. Altres projectes que tenim, doncs, com a novetat aquest any, serà d'una banda la formació al professorat en el sentit de capacitar-lo perquè tinguin eines per poder intervenir-hi i, d'altra banda, també un projecte de recerca científica que ens permetrà, d'una banda, conèixer quines línies de treball que realitzem o que tenim previst realitzar hem de potenciar o bé si n'hem d'implementar de noves que no estaven previstes i que com a resultat dels resultats i de les conclusions d'aquesta recerca doncs hem de considerar. Aquesta recerca també serà d'interès per a la societat en general i per al sistema educatiu, el sistema de salut i el tercer sector en particular, en el sentit que disposaran d'una base científica que els permetrà realitzar accions basades en aquesta base científica per millorar, per accions de millorament d'aquests sistemes i d'aquestes entitats. Què més? Vull aprofitar el com ho fem per mirar de respondre molt breument alguna de les preguntes que ens heu fet. Hugo, doncs, perdona, aprofito aquesta petita pausa per llegir un parell de comentaris que ens arriben pel xat, que ens comenta la Montse, que és la tècnica d'inclusió de la Universitat de Girona, que col·laboren amb el vostre projecte des de l'inici i que comenta això, que és molt important per ells tenir-vos donant suport als estudiants. Sí, ho volia comentar ara quan respongués a les preguntes. Doncs endavant, perdona, continua. Ja que ho ha dit la Montse, aprofito per fer-ho. D'una banda, el grup d'ajuda mútua el realitzem en col·laboració amb la Universitat de Girona, en concret en la unitat de compromís social, i ens coordinem amb la Montse Castro, que és la tècnica d'inclusió. Que col·laborem amb la Universitat de Girona no vol dir que estigui limitat només a estudiants de la Universitat de Girona. D'altra banda, aprofito per dir que aquest any ens hem adreçat com a usuaris a persones, a estudiants de formació professional, d'accés a la universitat a les escoles d'adults o a la universitat i a estudiants universitaris. Però l'any vinent, com us he dit, ens adreçarem també a l'alumnat d'ESO i de batxillerat en el projecte pilot. La Maria Dolors Mancebo, que no sé si hi és, ens preguntava per l'educació inclusiva en relació amb la seva direcció o imposició i obligació. La idea fonamental de l'educació inclusiva és que el sistema educatiu s'ha d'adaptar a la heterogeneïtat o a la diversitat de l'alumnat i no l'alumnat adaptar-se al sistema educatiu, la qual cosa seria homogeneitzadora i rígida i, per tant, excloent en la mesura en què hi ha una diversitat o una heterogeneïtat. Nosaltres el que fem és donar un suport específic, flexible i un suport que té en compte les característiques de cada persona. És important també, en relació amb el que ha comentat la Montse, que
De vegades, dins del suport pedagògic, treballem una competència, que són les accions, i que tenen a veure, entre d'altres coses, amb aprofitar aquests recursos, en el cas dels estudiants universitaris, que totes les universitats públiques catalanes el tenen i privades, que són les unitats dels serveis d'atenció a l'estudiant i particularment amb discapacitat, els serveis d'inclusió, o bé perquè coneguin aquests recursos o si ja els coneixen, com en el cas de l'ODG, que els aprofitin, perquè no sempre ho fan. I és molt important que si hi ha un recurs de suport, doncs sigui aprofitat. Què més volia comentar? En relació amb això de l'heterogeneïtat, de la flexibilitat, de la no rigidesa, de la personalització, de l'atenció als estudiants, ens preguntaven l'Aurora Mèrida, docent, i la Soraya Àlvia, també docent, quines són les dificultats que més ens hem trobat i com poden o podeu els docents ajudar. Les dificultats que ens hem trobat són tant de tipus pedagògic com de tipus psicològic, com les que tenen a veure amb el grup d'ajuda mútua, en el sentit d'empoderament, en el sentit de socialització, en el sentit de promoure processos de recuperació, etc. Per tant, tenint en compte aquesta heterogeneïtat de perfils, doncs no podem parlar encara d'unes dificultats més principals que d'altres, perquè depèn molt de la persona. En algunes persones poden concórrer a necessitat de suport pedagògic, psicològic o entre iguals, en d'altres no. Bueno, depèn molt de la persona. I també és important, perquè fa a la segona part de la pregunta, en què poden ajudar els docents, ho relaciono amb aquesta millora que volem introduir al curs vinent, que és, en un sentit extens, l'assessorament que necessita el docent i en un sentit més restrictiu, la formació per a capacitar-los per a poder intervenir-hi, que és la línia de treball novedosa que junt amb el projecte pilot volem encetar aquest any. Ens preguntava també el Miquel Pons si aquests suports poden ser també, o si poden ser també usuaris o participants en el projecte als estudiants de cicles formatius mitjà o superior. Sí, com he dit, nosaltres ja hem donat suport a estudiants de cicles formatius. I finalment ens preguntava el Ferran Pérez quines són les tècniques per millorar l'atenció i la memòria. Perquè fa la memorització, per exemple, nosaltres treballem amb tècniques d'estudi i el que puc recomanar-te, Ferran, és que d'acord amb l'evidència científica que tenim, hi ha dues tècniques de memorització que són altament útils o eficaces, com ara la pràctica, la recuperació activa i la pràctica espaiada, i aquestes dues es donen en el sistema de l'EINER o, com és més conegut, a les flashcards. En tot cas, si tu vols, ens pots enviar un correu electrònic i en podem parlar més. I finalment, la Susana Gallego ens preguntava quina regulació legal tenen aquestes mesures. D'una banda, nosaltres fem un contracte assistencial amb l'usuari, entre l'entitat i l'usuari. Fem també una clàusula de protecció de dades. Això és molt important i hi ha dues coses, les fem d'una manera molt escrupolosa perquè és fonamental, però també, i en relació amb la intervenció de la companya Montse Castro,
fem convenis de col·laboració amb entitats educatives o amb altres entitats. En aquest cas el tenim amb l'UDG, però també el tenim amb el Centre Social de la UNED a Girona i encara que ja col·laborem, l'acabarem de signar també amb la Universitat Oberta de Catalunya. Penseu que de totes tres universitats donem suport a alumnes de totes tres, des d'accés a la universitat que fan o estudiant humanitats o estudiant medicina, psicologia, etc. Jo crec que ja he respost a totes les preguntes, o he mirat de fer-ho de la millor manera possible i passarem als resultats. Aquest curs, és a dir, aquest any passat, és a dir, el segon semestre del curs 2019 i 2020 i el primer semestre del curs 2020-2021. Si us hi fixeu, aquests resultats es correlacionen amb les dades en què es basa el projecte i a les quals intenta donar resposta. Veureu que els percentatges que hem obtingut són molt més elevats que els indicadors. Per tant, tenim un èxit bastant elevat. Si us hi fixeu amb el percentatge d'èxit educatiu anualment, doncs en el cas del curs 2019-2020 és molt alt i en el cas del 2020-2021 doncs el percentatge d'abandonament és molt baix. I pel que fa al percentatge d'usuaris que participen al GAM o de percentatge d'usuaris que estan donant mesures inclusives, això té a veure de nou amb la Montse, amb les àrees d'inclusió com la de la UDG, doncs el percentatge d'usuaris que participen en el GAM es relaciona amb aquella dada inicial que hem dit que més del 50% oculta el seu problema als companys. Per tant, això és molt important, un 71%. I pel que fa a les mesures inclusives, que també es correlaciona amb el fet d'ocultar el seu problema als professors, doncs veiem que hi ha un percentatge igualment molt alt. Jo crec que fins aquí, bé, agrair-vos la presentació, animar-vos també si esteu interessats en el projecte i com evoluciona, doncs seguir la nostra web o les nostres xarxes socials on anireu trobant les millores, les novetats, etcètera, que fem. I si us sembla bé, i he complert més o menys el temps que havia previst, doncs m'agradaria que cedíssim la paraula a l'Eric i al Joan, a l'Eric Serrat i al Joan Burcet, que són els protagonistes i que d'això us interessa sentir-los. Perfecte, Hugo, gràcies. Sí, Joan i Eric, quan vulgueu, i després tornem a obrir una mica perquè hi ha algunes preguntes i comentaris i després us les llançaré. Endavant, Joan i Eric. Bueno, doncs puc començar jo, si voleu. Jo em presentaré una mica, em dic Eric Serrat i el meu problema de salut mental és molt recent i vaig conèixer el projecte La Foixarda a través de la meva treballadora social. El projecte La Foixarda a mi m'ha ajudat bastant. M'ha servit perquè jo tenia una idea de renovar-me, d'estudiar, vull estudiar psicologia, estic fent l'accés a la universitat i tenia la idea d'això, de renovar-me, però feia molts anys que no estudiava. Llavors em van donar l'opció de participar en aquest projecte i sense conèixer molt bé el que era, vaig acceptar i em van posar en contacte amb l'Hugo. L'Hugo em va explicar més o menys què feien i això em va semblar molt interessant. I bé,
vaig començar a participar quan va començar el projecte, i des de llavors he millorat la meva capacitat per estudiar perquè jo, per exemple, no tenia capacitat de fer resums o de sintetitzar la informació, a mi em costava molt i he millorat en certs aspectes. Després, en el que respecta al grup d'ajuda mútua, a mi m'ha vingut molt bé perquè tinc un diagnòstic molt recent i clar, jo tinc molts dubtes, em passen coses molt noves per mi, doncs tot això, el tema de la malaltia mental per mi és molt nou, I el tema de poder estar entre iguals, entre persones que tenen més experiència que tu i que t'aconsellen i t'ajuden, a mi m'ha servit molt. M'ha servit molt a nivell personal i també a nivell educatiu, perquè també et donen suport amb consells i coses que tu pots fer per millorar aquesta experiència educativa. I bé, jo dic que estic molt content amb el projecte. De fet, jo el recomano a tothom que tingui un problema de salut mental i estigui estudiant o vulgui estudiar, jo recomanaria que seguissin aquest projecte perquè és molt interessant i a mi m'ha vingut molt bé per millorar en l'àmbit educatiu. En el no abandonament també, perquè he passat per males èpoques i vaig estar a punt de deixar-ho, vaig deixar mitges i em van recomanar de prendre'm les coses amb més calma perquè estava passant per una espècie de brot i per una crisi, i jo no ho sabia perquè com que tinc un diagnòstic molt recent no sabia reconèixer els indicadors. I llavors, gràcies al GAM, per exemple, no he abandonat perquè m'han donat recursos per què fer amb aquesta crisi. I, clar, si jo no hagués tingut aquest suport, jo poder hagués abandonat els estudis al passar per aquesta crisi i no hagués seguit, perquè ja vaig deixar algunes matèries i gràcies al suport després les sessions individuals a mi m'han vingut molt bé perquè estan molt focalitzades en el que un necessita. Llavors, per la meva banda era memorització i tècniques d'estudi i llavors hem treballat molt això i a mi m'ha vingut molt bé perquè jo abans no en tenia i gràcies a les sessions individuals he anat adquirint eines que he pogut aplicar després a l'hora d'estudiar i tot i que les matèries específiques jo les he deixat per l'any que ve per culpa de la crisi aquesta que em va donar, però en les matèries comunes sí que estic aplicant aquestes tècniques i m'està vinguent molt bé per poder pujar nota i per poder millorar. Llavors, després, les sessions grupals venen molt bé, el que passa que, clar, al ser grupals, sí que són bastant individualitzades, però al ser grupals i ser tanta gent, jo trobo que com que es dispersa una mica, al ser tanta gent, tampoc no som molta gent, però al ser més grupal i més així, llavors es dispersa una mica el que és el contingut en si. Jo trobo que la millora que ha proposat l'Hugo de fer unes sessions individualitzades i de fer-ho tot més individual, jo trobo que està molt ben pensat. Jo trobo que aquí està la clau també de continuar endavant amb aquest projecte i continuar millorant. I, no sé. No, gràcies. Simplement volia dir gràcies, Eric, per compartir la teva visió i Joan, quan vulguis. Sí, bones a tothom i gràcies. I
Bueno, soc en Joan, tinc 26 anys, fa força temps, per no dir bastant, que tinc problemes de salut mental. I, bueno, el tema de Drissa i concretament el de la Foixarda, vaig arribar-hi a través de l'Eric, que em va fer assabentar que hi havia aquest projecte. I, bueno, referent a la Foixarda, en general, tinc uns punts a comentar que, bueno, volia dir que ha sigut força enriquidora des d'un principi fins a un final. El suport l'he tingut constantment, la sensació de suport. Això m'ha ajudat a ser conscient tant en els punts febles com els no tan febles, com els forts, perdoneu. I, referent al suport pedagògic i psicològic, el que volia comentar és intentaré separar-los una mica, tot i que van força junts, complementats. Tant el pedagògic m'ha ajudat en tot allò que ve a ser les tècniques d'estudi, la disciplina, l'impuls a l'hora de posar-s'hi. Que jo personalment tinc el problema de rumiar, no fer, però tinc que fer i no m'hi poso. I al final, remordiments i autoflagel·lació. També el pedagògic a nivells de recursos d'aplicacions de Google, sobretot, i com fer-les servir a l'hora de fer esquemes, resums. I consciència d'estudiant, també. Consciència d'estudiant em refereixo a l'hora de qualsevol petit pas ja és estudiar, aquesta filosofia de, ostres, és que només m'he sentat amb el llibre o només he fet un quart d'hora, 20 minuts, cosa que a mi em costa molt, que ja és un repte per mi, doncs ja és estudiar, encara que... Mentre en el psicològic, doncs, en el meu cas, donar-me a conèixer com funciona la meva psique, a refrescar-me el petit gran món de les distorsions cognitives, agafar consciència d'aquestes i gestionar-les en la mesura del possible, també. Sí, aprendre a observar-me una mica més, no boicotejar-me, l'autoperjudici i l'autoflagel·lació que he comentat. I, referent al GAM, el grup d'ajuda mútua, doncs és un lloc que és dur, però que val la pena, perquè estem tots per un mateix motiu en concret i molt complex a la vegada, cadascú amb les seves coses. Però, a part de saber que no ets l'únic, doncs el GAM és un gran suport i un gran motiu també per no tirar la tovallola a la vegada. El grup d'ajuda mútua dona lloc a empatitzar, en un lloc segur on estar lliure de prejudicis, i és un tracte, doncs, m'atreviria a dir que diferent al que ve a ser amb professionals de problemes de salut mental. Molts cops surt a la llum l'empoderament, també, que és un gran concepte. L'empoderament en aquest grup d'ajuda mútua i em sembla que, no sé, que és tot això. Sí, el que volia comentar. Així que gràcies. Doncs gràcies a tots tres per les vostres presentacions i, si voleu, us llanço algunes preguntes que han sorgit al xat i anem intentant donar una mica de resposta en format així, encara que sigui de debat entre tots. L'Esther Juan ens comenta
que de fet és una pregunta que ha estat resposta, però bueno, aquests suports que oferiu, si us l'oferiu al jovent que està escolaritzat o és jovent que està en tractament en centres especialitzats, de fet la cosa és com arriben a la Foixarda, derivats de centres educatius, pel que hem vist d'en Joan ha sigut una cosa de boca orella, no? Potser si podíeu donar resposta a això de com us podeu donar a conèixer i arribar a tots els estudiants que ho necessitin. Sí, bé, de fet, jo estava fent seguiment al cas i a través del cas va ser que vaig conèixer el projecte La Foixarda. Jo vaig conèixer la Fundació Drissa quan vaig estar ingressat a Guts per un brot que em va donar, amb deliris i tal, vaig passar molt malament i quan estava una mica més recuperat vaig passar a Sopaguts, però encara no estava del tot recuperat. Llavors allà a Sopaguts, per les persones que estaven a punt de sortir, diguéssim, venien gent de Drissa i ens feien una xerrada sobre el projecte que tenen ells de treball. Però no coneixia el projecte La Foixarda en si fins que la meva treballadora social no em va dir mira, ja que vols estudiar, aquí, i li vaig parlar sobre la Fundació Drissa també per el tema laboral i això, perquè jo estava buscant feina també, i em va dir, doncs a la Fundació Drissa hi ha un projecte que és de suport als estudiants i que potser t'aniria bé de cares el que vols estudiar i tal. I jo ho vaig conèixer a través del cas. No sé, Hugo, si vols complementar una mica la informació. Sí. Ho lligaré amb la intervenció de l'Eric i del Joan. Diguem-ne que som com una mena de taca d'oli i ens arriben des de diferents llocs. Però una de les línies principals, i de fet que està relacionada amb la institució o amb la fundació, val la redundància de la Fundació Drissa, és la LIAS i en concret la xarxa de salut mental i addiccions, amb la qual ja he comentat que de la mateixa manera que ens coordinem amb els serveis d'inclusió de les universitats, etc., doncs també ens coordinem amb l'IAS i a través de l'IAS és una de les vies d'accés principals al nostre projecte. Però també, per exemple, amb els convenis que tenim amb les universitats, la UDG, la UOC el signarem aviat, però ja col·laborem, i el Centre Social UNED Girona, doncs això també és una via d'accés. I en concret en l'UDG recordeu que realitzem en col·laboració el grup d'ajuda mútua. Però també, com en el cas del Joan, el boca orella també funciona. Fins i tot ens arriben peticions no només de Catalunya, sinó també de la resta d'Espanya, perquè tot i que fem aquest suport, no és l'única línia de treball que realitzem. Ja he comentat les noves línies de treball que volem fer o que tenim previstes fer però que encara no hem pogut desenvolupar. I una de les línies de treball que fem és la de l'assessorament. Assessorem. Per què? Perquè no sempre els estudiants amb discapacitat en general o problemes de salut mental en particular coneixen els seus drets i és important que els coneguin perquè els puguin exercir. I, per tant, fem aquest tipus d'assessoraments. O ajudem a les matrícules o diferents coses, temes de beques, d'exempcions, de moltes coses. També funcionen els mitjans socials, les xarxes socials, és a dir, diferents, una mena com de taques d'oli que van arribant a les persones. Perfecte. Més preguntes. Ens diuen que quan treballeu les competències professionals, si aconselleu a les persones a qui ateneu a visibilitzar la seva malaltia mental en la intermediació laboral o quina és la realitat que us trobeu? Bé, jo no puc, no és el servei en què jo treballen les meves companyes i els meus companys en el servei de mercat laboral ordinari.
De totes maneres, jo entenc, i em sembla que és així, que nosaltres no podem aconsellar o no aconsellar si ells han de comunicar o deixar de comunicar si tenen o no tenen un problema de salut mental, perquè això és una decisió molt personal que ha de prendre la persona, no? I a més, entenc jo que ha de prendre en funció d'una oferta o d'una altra oferta, no? Nosaltres no podem aconsellar en aquest sentit. Sí, de fet, perdoneu, com ha dit l'Hugo, jo estic inclòs en el projecte del mercat laboral ordinari i no ens aconsellen posar-ho o no posar-ho, sinó que ens diuen que és una opció nostra, que nosaltres fem el currículum segons la nostra visió i no ens diuen poseu això o no poseu això, sinó simplement ens assessoren a l'hora de realitzar aquests currículums, ens assessoren a l'hora de buscar feina, ens donen recursos en el tema de fundacions o de què podem accedir nosaltres com a persones amb discapacitat, que tenim algun dret sobre temes laborals. Llavors, ells estan en contacte amb la Fundació Incorpora de la Caixa i també ens van donant ofertes laborals i ens van inscrivint en ofertes a través d'ells mateixos d'Adrissa, però no ens diuen heu de fer això, heu de fer allò, sinó simplement és un suport. Si em permeteu una cosa, i és que tot sentint l'Eric m'he recordat, una de les... d'on ens arriben, no? Ens preguntaven abans com arriben les persones en altres projectes. Doncs és que de vegades, com ens coordinem i de fet el projecte de la Foixarda penja del servei de mercat laboral ordinari i això té tota la lògica també, perquè com que una de les finalitats principals del projecte és l'ocupabilitat, doncs si ells volen poden tenir continuïtat en aquest servei i els acompanyaríem, donarien suport des d'aquest servei, doncs de vegades els usuaris o participants en el projecte ens arriben del mateix servei de mercat laboral ordinari d'Adrissa, perquè a l'hora que fan un itinerari d'inserció laboral doncs estan estudiant o volen reprendre els estudis i per tant ja els hi fem l'acollida i valorem i tirem endavant, de manera que de vegades estan en dos serveis d'Adrissa alhora, a la Foixarda i al mercat laboral ordinari o a la Foixarda i als serveis prelaborals que també tenim a la casa, etc. Perfecte. Ara ens pregunten també un parell de preguntes en relació a quina edat o quines etapes educatives podeu donar suport. La Fina ens diu això, precisament. A quina edat poden començar a accedir al projecte? I en Miquel comenta que si també feu suport a estudiants de cicles formatius mitjans i superiors, que entenc que sí, però si voleu comentar-ho una mica més detalladament. Sí, començaré pel Miquel. L'he contestat abans, en Miquel, que em sembla que és d'Elies. Bé, sí, nosaltres ja he dit que podem donar suport i ja hem donat suport a estudiants de cicles formatius, tant mitjà com superior. Per tant, la resposta és que sí. I perquè fa l'altra pregunta, aquest any nosaltres hem donat suport a estudiants universitaris, a estudiants d'accés a la universitat en escoles d'adults o que estudien el curs d'accés a la universitat a les universitats mateixes i també a cicles formatius. Han estat tots majors d'edat aquest any. Però, com he dit també, en el projecte pilot que volem posar en marxa aquest curs vinent, al setembre, doncs volem adreçar-nos a l'alumnat d'ESO i batxillerat, és a dir, des de primer d'ESO fins al batxillerat. Perfecte. I la Teresa ens comentava
si heu explicat la temporització de les sessions del projecte. Entenc una mica quina temporització feu servir i quina periodicitat de les sessions de suport, suposo que es refereix. S'excusa perquè diu que té una connexió una mica dolenta i a vegades se li ha entretallat i que es disculpa per si ja ho heu comentat. Sí, no cal disculpar-se. En tot cas, jo agrair la pregunta, tant la seva com la resta de preguntes i l'interès. Nosaltres tenim un mínim pel que fa a la temporització, un termini dins del qual s'ha de realitzar sí o sí una sessió individual, però depèn molt de la intensitat del suport que necessiti la persona. Les podem fer des de setmanals fins a quinzenals, fins a mensuals. Depèn de la intensitat del suport, del moment en què estigui l'estudiant, etc. Ho vull lligar també amb la idea de personalitzar molt el suport, d'individualitzar-ho, d'atendre a la diversitat i a la heterogeneïtat de cada persona, no? Perquè podem parlar de col·lectiu de persones amb problemes de salut mental i potser ens imaginem que és una cosa molt homogènia, no? Però dins d'aquesta denominació, no? Doncs cal entendre que hi ha una diversitat de persones també, no? Amb problemes de salut mental i que no totes són iguals i per tant ens ajustem molt o mirem d'ajustar-nos molt a les seves necessitats. Espero haver respost una mica. Sí, crec que sí. També ens comentaven, ens demanaven per contactar amb vosaltres i entenc que les dades que veiem ara mateix en pantalla, en aquest correu electrònic, qualsevol persona que us vulgui demanar el que necessiti, doncs ho pot fer, oi, Hugo? Sí, teniu aquí el web de la Fundació, que m'alegra dir-vos que és molt recent, així que us convido a visitar-los i a conèixer no només el nostre projecte, sinó la resta de l'entitat, una entitat que fa molts anys que treballa aquí a Girona. I aquí teniu el correu electrònic per adreçar-vos a nosaltres i també ho podeu fer pels mitjans socials, etc. Sí, i tant. Una nova pregunta en relació a l'abast territorial, podríem dir, del projecte. Si podeu estendre a qualsevol part del territori entenc català i si les sessions són presencials o com us ho munteu. Suposo que ara en temps de pandèmia la cosa presencial deu ser difícil, però no sé com ho podeu organitzar. Bé, l'abast territorial del projecte, aquest és un projecte local que té voluntat de ser reproduït i està pensat per ser reproduït. També, òbviament, com totes les entitats i particularment del tercer sector, doncs té unes limitacions materials, financeres, etc. Per tant, nosaltres actualment donem suport a la demarcació de Girona. Això no vol dir perquè fa el suport, perquè fa els suports, però com ja he comentat, ens arriben temes d'assessorament del Bages o d'Astúries o de diferents llocs, vull dir, tant de Catalunya com d'Espanya. I la segona pregunta era, Èlia, si me la recordes, please? El tema de la presencialitat o virtualitat de les sessions. Sí. Doncs sí, com molt bé has dit tu, Èlia, tot DRISA, tota l'entitat i també el projecte La Foixarda, doncs ens hem hagut d'adaptar, i ho hem fet de la millor manera possible i crec que ens n'hem sortit. Perquè fa el projecte, doncs, si el GAM es feia de manera presencial, ho hem hagut de fer des de l'inici de la pandèmia de manera virtual i ho continuem fent de manera virtual i perquè fa les sessions individuals, doncs, quan s'ha pogut fer de manera presencial s'ha fet i quan no s'ha pogut, doncs s'ha fet de manera telemàtica. Tot i així, hi ha, com dir-ho,
algun tipus de sessió en què és necessari o en què és molt convenient que el participant en el projecte vingui presencialment quan es tracta, per exemple, de signatures de documents. Tot i això, ho podem fer de manera virtual si és necessari i també ho hem fet. I darrerament, les sessions individuals les fem de manera telemàtica. Vull dir, de manera telemàtica. De fet, tot té els seus avantatges i els seus inconvenients, però pensem que ha portat que la pandèmia ha estat com la condició de possibilitat o el que ha disparat una mica la comunicació telemàtica i nosaltres creiem que podem aprofitar en algunes coses. Sí. Les sessions grupals també darrerament les hem fet telemàticament. Sí. Molt bé, doncs de moment no hi ha més preguntes, però a mi se m'acudia, si em permeteu, que suposo que és evident que hi ha una coordinació amb els centres on els estudiants estan cursant els seus estudis i si més enllà d'aquesta coordinació teniu previst o ha sorgit la idea o ja ho esteu tirant endavant i podeu explicar alguna mena d'assessorament o sessions més d'orientació i formació pel personal docent, precisament dels centres que tenen alumnes a qui doneu suport, no? La idea de dotar-los de més eines per poder atendre millor als estudiants, no? I dependent del suport, evidentment, que els hi feu vosaltres, no? Però una mica per acabar d'ajudar en els equips directius i docents. Sí. Actualment treballem, ens coordinem, ja ho he comentat, tant amb la xarxa de salut mental com, per exemple, amb les universitats, amb els serveis d'inclusió. I en aquest projecte pilot que volem engegar el curs vinent, doncs la previsió és coordinar-nos també amb els centres educatius, amb els familiars, evidentment, amb els pares, perquè cal tenir en compte que seran menors d'edat, i també amb les EAPs. Bé, és una cosa que hem d'acabar de concretar i que actualment estem treballant-hi per poder fer-ho de la millor manera possible. Molt bé, i un últim comentari d'en Jordi ens diu que des de la Universitat de Barcelona han tingut alguns contactes amb vosaltres i que estan molt agraïts de la vostra feina i que tant de bo podem col·laborar més i anar enfortint entre tots el projecte. Vull dir que des d'aquí us feliciten i us animen a continuar. I tant, doncs me n'alegro molt que estigui també en Jordi. No sabia que hi seria i per tant és una sorpresa molt agradable i jo també agrair-li amb ella i a tot l'equip de la seva unitat la col·laboració que fem. Doncs si ningú més del públic, aprofito per demanar, hi ha una noia que té la mà aixecada, una Anna Capdevila, que si volgués fer alguna intervenció doncs li podríem donar veu i si no, doncs veig un altre missatge de felicitació als ponents, especialment en Joan i a l'Eric, encoratjar-vos molt per arribar als vostres objectius, és genial i força i endavant. I moltes gràcies a tots, també ens diuen des de la UPF. Entenc, Hugo, perdona, que mentre acabem de tancar la sessió, que és un projecte que no trobaríem arreu, no? Vull dir que és d'aquest caràcter innovador i pioner, no? Realment, diguem que és pioner perquè literalment és pioner. Vull dir, és la primera vegada que es fa. A Catalunya segur, a la resta d'Espanya també, i vull ser molt prudent, però perquè nosaltres coneixem a l'estranger, si més no, una cosa similar no es fa, no? Que nosaltres coneixem, i a Catalunya i a Espanya no es fa. Perquè penseu també que, encara que us pugui semblar obvi, és que realment la inserció laboral de les persones amb problemes de salut mental comença en l'educació i la formació, no?
i és molt important aquest suport. No només en aquest sentit finalista de l'educació, també he parlat abans de recuperació i de desenvolupament com a persones, no? Però tots sabem que l'educació també i la formació tenen un sentit finalista i això és molt important, no? Perfecte. Res, només us aniria llegint tot de missatges d'enhorabona, de felicitats, d'endavant, que des de la universitat també ens solen dir això, que els és de gran ajuda poder col·laborar. I em sembla, si no voleu afegir alguna cosa final, Eric o Joan o Hugo, no, m'estimaria que fossin l'Eric i el Joan. Aprofito perquè jo també els vull desitjar, tot i que ja els vaig veient, ens anem veient sovint, a fer-ho aquí públicament. Us desitjo tot el millor, tots els encerts, ja us queda molt poquet i endavant, i endavant. Doncs moltes gràcies, sí. A Dixit, a les persones que fan les preguntes, que han assistit, i al meu company l'Eric i a l'Hugo. I ens agrada la Foixarda, no? Sí, jo volia agrair també a tots els participants que han estat aquí, a tots els que han fet preguntes, a tots els que no. I voldria encoratjar des d'aquí a les persones que participen en altres comunitats que no són Girona i això, que puguin replicar aquest projecte, perquè la veritat que per mi com a usuari ha sigut molt gratificant poder-hi participar. He crescut molt gràcies a aquest projecte i la veritat que estaria molt bé que es pogués replicar en altres parts del territori i que es pogués dur a terme en diferents comunitats i que hi hagués més projectes com aquest. I, doncs res, agrair a tots els meus companys que han estat aquí participant també i agrair l'oportunitat que he tingut de participar en aquesta conferència. Res més. Doncs perfecte. La Mireia ens comenta si coneixeu projectes similars fora de la demarcació, però entenc que ja hem respost a la pregunta, Hugo, amb aquesta característica tan innovadora i pionera. A veure si d'aquí poc temps podem dir que heu fet, heu sembrat i podem recollir més projectes semblants a altres territoris. Jo només volia afegir per tancar que la sessió està enregistrada i estarà disponible al portal Dixit i avisarem a totes les persones inscrites perquè puguin recuperar-la i estarà a disposició de tothom que li interessi. I per qualsevol pregunta i informació del projecte, evidentment, estan a disposició de poder-vos resoldre les qüestions. I agrair-vos moltíssim l'Hugo, en Joan i l'Eric, sobretot, els assistents també, però un dimecres de Setmana Santa tenir la paciència de dedicar-nos aquesta hora per compartir la vostra experiència personal i professional. I gràcies. I tancaríem aquí la sessió, si us sembla.